Hola, soc Andreu Torres i els parlaré sobre Sant Cugat del Racó. Pes! Au! Tranquil, oi que està molt esverat, però també m'he de gent. Bé, ara que arribem ja quasi el punt final d'aquest treball de Sant Cugat del Racó. Penseu que l'Assemblea Nacional Catalana farà la manifestació més gran de tota Europa. Nosaltres farem el treball més llarg de tota Europa, tot queda entre catalans. Jo soc com el president Mas. El que passa que el Mas ha de convocar la consulta i jo he de convocar les Jornades Europees de Patrimoni 2014, que seran el cap de setmana del 26 al 28 de setembre, que se celebraran a la nostra escola a l'EDN, que farem un petit homenatge a Sant Cugat del Racó. Els actes començaran el divendres 26 de setembre amb la xerrada a càrrec de Gemma Carbó i Maria Estruc al Casal Sant Genís a 7:15 del vespre. La xerrada consistirà en un intercanvi d'opinions sobre la importància de treballar el patrimoni cultural per conèixer el passat, reflexionar sobre el present i preparar el futur, a partir de l'estudi de l'església romànica de Sant Cugat del Racó. L'endemà, el dissabte 27 de setembre, es farà un concert de música clàssica a càrrec de l'Escola de Música, intervals de poemes llegits i recitat dels goigs de Sant Cugat del Racó, lletra de mossèn Climent Forner i música de Josep Maria Castella. Per acabar els actes de les Jornades Europees del Patrimoni 2014, s'organitzarà una caminada fins a Sant Cugat del Racó, finalitzant amb una jornada de portes obertes a l'església. Hi haurà esmorzar per a tots els assistents. Esperem que aquestes jornades siguin del vostre gust. Ens veiem aquest cap de setmana. Adeu!